Benvinguts i benvingudes. Avui és dimecres, avui tenim una nova entrevista política i és el torn de la CUP. Ens visita el regidor Enric Zaldo. Enric, gràcies per ser amb nosaltres. Benvingut. Gràcies a vosaltres. Entrem en matèria perquè hi ha diverses qüestions de les que hem de parlar avui i a més són molt complexes. Comencem parlant de la situació Rússia-Ucraïna i en tot cas com ens afecta a nosaltres directament. Bé, sí que és molt complex, evidentment. A nivell geopolític és un conflicte que no és nou, que ve de molt enrere i que, evidentment, hi ha molts factors determinants, moltes responsabilitats i molts organismes implicats. I el que és evident, el que penso que tothom ha d'estar d'acord, és en que aquí les persones més perjudicades són la societat civil d'Ucraïna, que han de fugir del seu país a causa d'aquesta invasió, com qualsevol persona que ha de fugir de la guerra, en qualsevol cas d'invasió, que n'hi ha molts arreu del món. Llavors, des de Malgrat de Mar, el que és evident és que d'una manera o altra ens veurem involucrats en aquesta situació, com a mínim com a receptors de persones refugiades. Llavors el que s'ha de fer és preparar el municipi per quan arribin aquestes persones per poder brindar l'acolliment que necessiten i que requereixen. En aquest sentit, s'ha constituït el Consell de Solidaritat, s'ha reunit i s'han pres una sèrie de decisions a nivell local. Les creieu oportunes? Creieu que arriben a temps, que arriben tard, que es podria fer més? Ho dic perquè hi ha molta gent que ho qüestiona. Bé, el Consell de Solidaritat, per qui no ho sàpiga, és un organisme municipal en el qual formen part representants de totes aquelles entitats que d'una manera o altra treballen pel desenvolupament, per la cooperació internacional i per la solidaritat tant al nostre país com a fora, i que per tant són les persones expertes, perquè són les que hi dediquen part del seu dia a dia, la gran majoria d'elles de manera voluntària, altruista, en aquestes qüestions, no? I per tant les propostes que surtin d'allà són propostes treballades, propostes amb coherència i motivades per a aquestes persones. Evidentment hi ha representació, o pot haver-hi representació de tots els partits polítics que formen part del consistori. La CUP hi és sempre, Esquerra Republicana també hi és sempre, i el PSC també. De fet, la regidora responsable és del PSC ara i també abans, i el paper dels partits polítics és aportar la nostra visió, evidentment, però qui pren les decisions són aquestes persones, no? I per tant, des de la ciutadania és evident que hi ha qüestions que potser no s'entenen, que potser hi ha gent més crítica, menys crítica, però el que jo sí que vull defensar és aquest Consell que està format per aquestes persones expertes que estan treballant en el si d'aquests conflictes arreu del món, no? I per tant crec que és positiu i que és aplaudible. Les mesures que s'han fet, el Consell de Solidaritat es reunia trimestralment. De fet, això es fa des de que Paco Márquez va ser regidor de Solidaritat. Abans es reunia un cop l'any per decidir simplement en què es destinava el pressupost i poc més. A partir de que la CUP va assumir aquesta regidoria, la cosa va anar molt més enllà, i ara recentment s'ha reunit setmanalment. Ens vam reunir la setmana passada i ens reunim també avui per aquesta qüestió en concret, no? Es va constituir la plataforma Malgrat Acull, que ens fa recordar aquella anterior entitat que es va crear per d'acolliment als refugiats sirians. Ara és d'acolliment general i evidentment centrat en Ucraïna, i aquesta plataforma el que preveu és l'arribada d'aquestes persones i com podem coordinar-nos des de Malgrat per fer-hi arribar a tot el suport necessari. I paral·lelament es va obrir una línia de donatius i es va anunciar un donatiu des de l'Ajuntament que era del voltant de 5.000 euros, que va ser la quantitat que es va acordar dins del Consell. Perquè des d'un municipi com el nostre i des d'alguna administració local com la nostra, què és el que es pot fer realment per ajudar les persones que ho necessiten? Perquè a vegades enviem menjar o volem enviar menjar, volem enviar roba i potser no és el més adequat o no és la millor manera d'ajudar en aquest cas. Sí, és molt interessant el plantejament, cal entendre com estem ubicats i evidentment Espanya, Catalunya està lluny del conflicte, tot i que ens toca de molt de prop, està lluny, i per tant l'enviament de productes sanitaris, d'alimentació, és molt costós fer-ho arribar fins a la frontera o fins als països d'acolliment immediat de persones refugiades. Per tant, el més efectiu és enviar diners que arriba al moment i que es compri en aquells països propers. Tot i així, si qualsevol malgratenca vol aportar aliments, vol aportar material sòlid, pot fer-ho. Hi ha escoles que estan organitzant aquesta recollida i des de l'Ajuntament va haver-hi el compromís de fer-ho arribar tot al consolat perquè es destini cap a on ha d'arribar. Sí que és cert que fer donatius moltes vegades no sentim com a ciutadans que estiguem ajudant tant com aportant directament el material, però cal entendre la complexitat del conflicte, cal entendre que ara mateix aquesta és la millor ajuda.
La regidora Sara Corpes, precisament en l'últim ple, explicava que ara el següent pas serà, entre d'altres coses, crear un cens de famílies que vulguin acollir, oi que sí? Sí, és un pas força immediat. Evidentment, hi ha famílies doncs, que tenen relació amb els països en qüestió i que, per tant, doncs, ja des del primer moment s'han mostrat partícipes a poder col·laborar i van venir a un Consell de Solidaritat i van aportar tot el seu coneixement i totes les seves ganes i, evidentment, el principal per l'acolliment és un sostre i, per tant, una família que estigui al costat. Sí. N'anirem fent un seguiment d'aquest tema, podríem continuar parlant sobre aquesta qüestió durant una bona estona, perquè és un tema, com dèiem, força complex, però n'hi ha d'altres. Aquest dimarts ha començat una vaga ensenyament, s'allargarà fins dimecres i dijous també. Com ho valoreu des de la CUP? Des de la CUP creiem que tota l'organització de docents en lluita és necessària, evidentment l'aplaudim i evidentment la recolzem i no pot ser d'una altra manera. Estem parlant d'un conjunt d'accions, de retallades que es venen arrossegant des de fa temps. No és com es vol vendre segons a quins espais que els docents protesten perquè se'ls ha reduït el calendari escolar o perquè se'ls augmenta la jornada laboral. No és aquests els motius. Evidentment forma part, evidentment cal que si hi ha un canvi a nivell doncs, de calendari sigui consensuat amb les persones que l'hauran d'assumir, però no és l'únic motiu ni és el principal. No? Es parla de ràtios, es parla doncs, de l'atenció a la diversitat, es parla de l'ensenyament en català. Són moltes més qüestions que fan que els docents decideixin plantar-se i decideixin anar a la vaga i des de la CUP doncs, els donarem tot el suport possible, evidentment. Creu que tots els docents de tots els centres educatius secunden la vaga de la mateixa manera? No, evidentment que no. Igual que no tots els treballadors secunden les vagues quan els afecten a la seva manera, és evident. I aquí també hi ha una qüestió, que és el de la precarietat, que és amb el que juga molt des de les patronals, des dels governs, no? Quan realment el no anar a treballar un dia pot fer-te trontollar el mes sencer, hi ha molta gent que s'ho planteja, i això és una arma que utilitza doncs, els governants i que utilitzen els poderosos, que utilitzen la patronal per evitar doncs, que la gent faci vaga, i això en molts sectors ho trobem, en el sector social passa moltíssim, en el sector educatiu d'ensenyament també passa moltíssim, i és evident doncs, que són sectors que estan vulnerats contínuament i que no tenen l'oposició al carrer que toca, en part doncs, perquè no hi ha aquestes facilitats. Això fa que les vagues siguin menys efectives? Això fa que a les vagues hi hagi menys participació, evidentment, que no hi hagi escoles, instituts sencers que secundin, perquè sempre hi haurà doncs, gent que no podrà fer-ho. Evidentment hi haurà gent que no podrà, evidentment, perquè les ideologies són plurals i hi ha gent que veu amb bons ulls tots aquests canvis i també respectable, no? Però gran part de les persones afectades veuen malament aquestes aplicacions i no fan vaga per això, i això fa que la vaga perdi efecte, sí. Entrem a la recta final de l'entrevista, parlem d'absentisme. Doncs lligat amb el tema d'ensenyament també doncs, l'atenció a l'absentisme és quelcom doncs, necessari i de primer nivell. Parlem d'absentisme, parlem d'aquells alumnes, sobretot adolescents, que no estan assistint doncs, a la seu espai educatiu i formatiu i de desenvolupament també social per motius variats, però que això té un impacte directe en el seu futur, no? En el seu desenvolupament personal. I per tant des de la CUP creiem que és important que s'apliqui ja d'una vegada aquest pla d'absentisme que tenim aprovat des del 2018 a Malgrat de Mar i que encara no s'ha aplicat. No? Des de fa diversos mesos jo a sessió plenària pregunto quin és aquest estat i sempre la resposta és que s'està a l'espera d'una persona que hagi de coordinar aquestes accions, però fins ara no s'ha fet res. Sorpresa nostra com vam involucrar-nos una mica més en com s'havia estat gestionant l'absentisme aquests darrers anys des de l'inici de la pandèmia i des de centres des de l'institut se'ns va explicar que des de la secundària el que s'està fent cada vegada que es detecta un cas d'un infant, d'un jove en situació d'absentisme és que es fa un informe i es fa coneixement a serveis socials d'aquest nou cas, a l'espera de que s'hi treballi. Quina és la sorpresa? Quan ens adonem que tots aquests informes que s'han anat fent des de l'institut i des d'altres centres de secundària han anat quedant arxivats a una carpeta sense que cap educador o educadora en tingués coneixement i per tant són casos que no s'han tirat endavant. Això és greu. És molt greu, en primer lloc perquè són situacions que no s'han treballat com tocava i en segon lloc perquè ens fa preguntar quantes altres carpetes hi ha a l'Ajuntament pendents de que algú les obri i treballi. Evidentment, serveis socials va com va, no donem tota la responsabilitat evidentment a aquesta àrea, però sí que creiem que aquí un seguiment hagués fet molta falta perquè aquests casos doncs, poguessin ser treballats. Què els diu l'administració o el govern en aquest cas doncs, quan traslladeu aquesta inquietud? Hi ha molta feina a fer,
però hi ha poques solucions i sempre s'està a l'espera de que vingui una persona a que coordini, en aquest cas d'absentisme, que coordini doncs, aquesta situació, i fins que no hi hagi aquesta persona no hi haurà sortida. I passa en molts altres casos. També vam parlar de la situació de psicologia del psicòleg municipal, la situació és la mateixa, fins que no hi hagi un suplent no es pot fer el servei, i el que veiem és que al municipi aquells serveis de màxima necessitat s'estan deixant apartats a l'espera de que els processos vagin doncs, al ritme que han d'anar, igual que la substitució de treballadores socials, que també fa temps que esperem, i són personal que es treballa amb les persones més vulnerables del municipi i que, per tant, el poble en surt perjudicat. Creu que la pandèmia ha fet augmentar el grau d'absentisme a Malgrat de Mar? Sí, és innegable que sí, és així. A Malgrat de Mar i arreu. Igual que moltes altres qüestions i moltes situacions també relacionades amb la salut mental també s'han accentuat arrel de la pandèmia amb adolescents. Enric Zaldo, regidor de la CUP, ho hem de deixar aquí. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres.